Esquerra continua amb accions parlamentàries a Madrid per intentar aconseguir la cessió de l'estació de tren de Campredó, una estació tancada que pateix un procés de degradació i que, malgrat els esforços de l'MD per aconseguir la seva cessió, Adif no hi dona resposta. El president de l'MD de Campredó, Damià Grau, afirma que les condicions d'Adif són inassumibles i fins i tot l'acusa de xantatge. És aquí on rau el problema, que és el xantatge que estan fent els ajuntaments, i en aquest cas, en particular el de Campredó, en voler que rehabilitéssim un edifici, que paguéssim, a més, durant aquests 25 anys, un lloguer, i que després ja no estarà usted. Entonces, la veritat és que la resposta no podem hipotecar el poble de Campredó, tot i que ens dolga molt que sigui un edifici emblemàtic per a nosaltres. El senador d'Esquerra, Jordi Gaseni, ha detallat les nombroses iniciatives que els republicans han impulsat al voltant de la recuperació del patrimoni ferroviari d'Adif. Gaseni explica que la informació que els hi faciliten és insuficient. Així, s'ha presentat una nova moció al Senat i també s'ha demanat una reunió amb la gerència de l'àrea de patrimoni ferroviari d'Adif. Hem sol·licitat una reunió a la gerència de l'àrea de patrimoni i urbanisme d'Adif, on hi hagi també la presència dels alcaldes de Campredó, Horta de Sant Joan i el president del Consell Comarcal del Baix Ebre per reclamar el traspàs dels equipaments ferroviaris. Per tant, des d'Esquerra Republicana denunciem que tant amb els governs del PSOE com amb els governs del Partit Popular, Adif ha actuat amb certa arbitrarietat, falta de diligència i manca de criteris clars. L'estació de tren de Campredó data de l'any 1900 i va significar un revulsiu econòmic i social per al poble, que es vol conservar i destinar a equipament cultural.